Hola a tots, a totes, benvingudis. Moltes gràcies per ser-hi un any més. Som la 49a Diada per l'Alliberament Sexual i de Gènere i això vol dir que portem aquests 49 anys sortint al carrer de manera ininterrompuda per l'alliberament sexual i de gènere. Són 49 anys en els que portem sortint al carrer de manera organitzada des de la base, amb militància, horitzontalment, no amb empresaris, no amb policies, com sí que passa amb altres esdeveniments que s'intenten apropiar del nostre moviment. Sortim al carrer també en un moment en què ens diuen que està tot aconseguit. Ens ho van vendre, aquesta història, al 79 amb la despenalització. Ens van dir, ja està tot aconseguit. Ens van vendre aquesta història el 2005 amb el matrimoni. Ens van vendre també aquesta història ara fa 2 anys amb una llei LGTBI estatal que ja naixia retallada, ignorant les demandes de bona part del moviment i deixant fora les companyes NB i migrades. I justament aquest any, que fa 20 anys de l'aprovació del matrimoni igualitari, alguns, tot el que ens tenen a oferir, tot el que ens tenen a vendre és la mera celebració. Dir que està tot aconseguit mentre a la nostra gent la desnonen cada dia, mentre a la nostra gent l'empresonen i la porten a judici cada dia, mentre a la nostra gent la deporten cada dia. I per això, per seguir organitzant aquesta diada per l'alliberament sexual i de gènere combativa, anticapitalista, feminista, antiracista, en perspectiva d'alliberament nacional dels països catalans, doncs diverses organitzacions impulsem avui i demà, com sabeu, diverses activitats. Comencem avui amb aquest acte polític, després tindrem actuacions drac. Demà a les 6 tenim la 49a manifestació, tornarem a recórrer la Rambla i després tenim la tradicional festa popular aquí a Plaça Universitat. Una festa no amb intenció de fer negoci, no amb intenció de cap altra cosa, sinó simplement de poder gaudir a preus populars amb cultura en la nostra llengua, en català. Per començar aquesta diada hem portat a 4 lluites amigues, a 4 lluites amb les quals creiem que cal teixir aliances. Nosaltres sempre hem parlat d'unir els colors de les lluites i de teixir aliances amb el conjunt de la classe treballadora. I per això doncs tenim a la Núria de Sant Jordi per la Llengua, a l'Olga de Zeroport, a la Patri de Tomem Aliança Catalana i al Xema de Sindicat de Llogateres. Amb aquesta taula rodona els hi plantejarem 3 qüestions, tant de l'estat actual de la qüestió, com de quines propostes fan, com de com podem continuar teixint aquestes aliances i unint aquestes lluites. I llavors la primera pregunta, si et sembla, Patri, te la faré a tu. Ara assistim a l'auge de l'extrema dreta, de la dreta radical arreu del món, també aquí als països catalans. Els discursos d'odi s'infiltren als mitjans i a multitud d'espais, s'utilitzen per enfrontar entre ells els col·lectius més discriminats de la societat i també aquests discursos d'odi legitimen les agressions LGBTIQ-fòbiques que patim cada dia i que van en augment. Davant d'això us volíem preguntar què penseu, com definiu la situació actual. En primer lloc, moltes gràcies per convidar-nos i moltes gràcies a totes per ser aquí i a totes les companyes que estan organitzant aquest acte un any més. Doncs per intentar llançar algunes idees ràpidament per respondre a la pregunta, pensem que en primer lloc hem d'entendre aquest auge de les idees d'extrema dreta des de la realitat de la qual es dona, la realitat en la qual estan podent créixer, que és un sistema capitalista profundament desigual i que genera, en el mateix sistema genera una sèrie de contradiccions, una sèrie de conflictes que es van donant en diferents àmbits, en diferents llocs del món o que afecten especialment a unes o altres, però que això és una dinàmica constant d'aquest sistema. Llavors, aquestes idees d'extrema dreta, el que intenta fer l'extrema dreta en primer lloc és amagar les causes d'aquesta situació que vivim, de profunda inestabilitat, incertesa, en què sembla que se'ns cau el terra a sota dels peus. Intenten assenyalar com a culpables qui no ho és, i amagar així els responsables vertaders, els vertaders culpables de la situació precària i violenta que vivim en el nostre dia a dia. I a més, això ho fan en el nostre context, en els països catalans sota dominació espanyola, en un estat que mai ha deixat de ser un estat postfranquista i en què les seves pròpies estructures han mantingut
aquesta extrema dreta de manera persistent al seu si. Llavors l'extrema dreta agafa aquesta sensació d'inestabilitat, d'incertesa, i intenta fer-nos creure que les causes, doncs això, són les feministes que han lluitat aquests últims anys, o que és tothom que ha denunciat la crisi climàtica i aquest sistema profundament destructor del nostre territori, o que la culpa és de les persones migrades. I agiten una sèrie de pànics morals, agafant una pulsió que sorgeix en aquests moments molt nostàlgica de voler tornar a un passat idealitzat que no ha existit mai, per confondre'ns d'enemic i això, i que no combatem el poder i els verdaders responsables. I en segon lloc, a part d'aquesta base, també hem d'entendre el moment polític en què es dona això, i després de tots uns anys en què la lluita feminista, la lluita independentista, la lluita contra aquest règim del 78 anava a l'ofensiva i no permetia que aquestes idees avancessin, en el moment en què això ha arribat a un cert estancament, doncs ells agafen l'embranzida, ells prenen aquesta actitud ofensiva i són capaços de fer que totes aquestes idees s'expandeixin i agafin força com el que estem veient ara, i precisament agafen idees força del cicle polític anterior, com era això, el feminisme, la lluita antiracista, la lluita per l'ecologisme, i amb aquestes etiquetes com això que ara és woke, doncs intenten assenyalar això com a culpables perquè no combatem el poder. Moltes gràcies, Patri. De moment ens estem ajustant molt bé els tempos, per tant, aviam si podem seguir amb aquesta dinàmica d'acte. Ara estava començant a ventar-me i us veig a moltes ventant-vos. Són uns dies molt difícils per fer aquestes coses, fa molta calor, però sapigueu que tenim aquests vanos meravellosos a la barra, i així també contribuir una miqueta al projecte. La segona pregunta serà per l'Olga, de Zeroport, i és que actualment patim una situació d'emergència climàtica i turística que porta el planeta i també la ciutat als límits de la reproducció de la vida. I això entronca també amb el model de macroesdeveniments com per exemple el Pride Barcelona, que és un esdeveniment d'empresaris destinat fonamentalment al turisme i no pas a la defensa dels nostres drets. Com descriviu aquesta situació d'emergència des de Zeroport? Aviam, com tu has dit, efectivament ja estem patint entre totes aquesta situació de calor extrema, i tot i així es diuen que encara no estem en onada de calor, sembla mentida, no? Tots diem, ostres, com pot ser? Demà ve la onada de calor, però no hi érem ja. Bé, any rere any les temperatures aquí a la Mediterrània van pujant, aquí a la Mediterrània en és més palès, i en canvi les administracions polítiques, partits polítics, etc., no fan res per aminorar-ho i per intentar, diguéssim, aturar aquesta crisi climàtica tan forta que patim i que augmentarà, per suposat, no només amb el tema d'onades de calor, amb la dana, etc. Som ben conscients que ja és aquí, ja la tenim aquí, no? Abans, fa un temps deien, no, per les nostres filles i fills, no, ja la tenim aquí. A veure, com us deia, les autoritats no afronten aquesta situació d'emergència, sinó que encara més treballen per augmentar el capital sense tenir en compte la població. Una prova d'això, per exemple, és la futura ampliació de l'aeroport, que sabeu que el govern de l'illa ho té en ment, i en la qual encara agreujarem més aquesta situació. Per tant, nosaltres creiem que hem d'anar cap a sentit contrari, intentar disminuir les emissions de CO2 i anar cap a un decreixement de l'aviació i de ports i dels aeroports, perquè evidentment són unes infraestructures que són les que més augmenten i més emissions de CO2 fan. Aleshores, com deies també, tots els grans macroesdeveniments que des del PSC i altres partits intenten potenciar són macroesdeveniments encarats a augmentar el gran capital i no pas per la població. Nosaltres lluitem per als drets de la vida i els drets de les persones. Som un moviment ecologista, però no només, i com dèiem, és molt important teixir aliances amb diferents organitzacions, perquè al final estem totes en el mateix vaixell i creiem que és importantíssim, no? Fa
fa uns mesos, no sé si recordareu, aquí a Barcelona es va fer, per exemple, un macroesdeveniment sobre la Fórmula 1, en la qual cosa no deixaven ni entrar i sortir les veïnes. És a dir, el propi Ajuntament ens va tancar una part, no? Bé, doncs són diferents exemples que van en contra de la vida de les persones, de les veïnes, i no pas, doncs, no volem, diguéssim, que s'augmenti tota la turistetzació, i això és el que estan fent, augmentar la turistetzació i la pressió a nivell de lloguers, a nivell del dia a dia de les veïnes. Molt bé, gràcies, Olga. Parlaves de la Fórmula 1, però també l'any passat, no? També la Copa Amèrica va ser un gran esdeveniment, no? Que va marcar, que també vam tenir les companyies de nou a la Copa Amèrica. També Futuro Vegetal, no? Que enfronta diversos casos repressius que ens van acompanyar l'any passat aquí a l'acte polític. La tercera pregunta li farem a la Núria, de Sant Jordi per la Llengua. I és que parlàvem d'emergència climàtica, parlàvem d'emergència de l'extrema dreta, però també patim a Barcelona i als Països Catalans una situació d'emergència lingüística, no? I de fet és un dels principals motius que patim a la ciutat de Barcelona. De fet, els principals són LGBTI-fòbia i discriminació lingüística, precisament. S'entrellaça, no, també aquesta discriminació lingüística amb la discriminació que patim al col·lectiu LGBTIQA, no? Que no podem viure plenament la nostra sexualitat, el nostre gènere, la nostra identitat en la nostra llengua, no? A causa de la discriminació lingüística, i això entronca també amb el fenomen del sexili, no? De gent que ve a buscar una mica més de llibertat i després no pot aprendre la llengua. Com descriviu aquesta situació d'emergència lingüística des de Sant Jordi per la Llengua? Està en perill el català? Sí, evidentment el català està en perill i a la ciutat de Barcelona és un dels llocs on es fa més palès, però també arreu dels països catalans. No només retrocedeix l'ús del català. A la ciutat de Barcelona, per exemple, les dades ens mostren com l'ús quotidià del català al dia a dia està només en un 30% i en el cas de les persones més joves aquesta xifra encara és inferior. Però més que l'ús també és preocupant saber d'on ve, no, aquest retrocés del català, i és que hi ha directament unes institucions que l'estan atacant, que l'estan volent minoritzar i tirant cada vegada més enrere. Ara mateix aquests dies hem vist el cas d'Alacant, on aquesta discriminació i aquest intent de fer desaparèixer la nostra llengua i la nostra identitat es fa de manera molt més directa, no? Directament anunciant, no, que la ciutat d'Alacant doncs, és castellanoparlant i esborrant la identitat de les persones catalanes i valencianes que viuen a la ciutat i que fan servir i viuen en català. En el cas de Catalunya i de Barcelona, aquests atacs són de manera molt més subtil. En aquesta ciutat doncs, ho podem veure en el dia a dia si ens passegem pels establiments d'aquí al voltant, com la majoria no tenen la carta en català o la tenen arraconada, no? I el primer que trobem doncs, és un rètol en anglès i un en castellà. Ho podem veure també, per exemple, a la universitat, no? Aquí al costat, com cada vegada, sobretot com anem pujant a la carrera acadèmica, va desapareixent l'ús del català i és gairebé impossible doncs, poder fer carrera acadèmica en la nostra pròpia llengua, no? Aquest prestigi que també comporta. Per tant, trobem aquesta marginació del català en àmbits, diguéssim, populars, no? I de carrer, com també en àmbits de prestigi. Per tant, doncs, hi ha una clara voluntat, no? D'anar-lo fent retrocedir. Un altre dels àmbits on també veiem aquest retrocés cada vegada més evident del català és en els espais d'oci, que és el que comentava l'Àngel, no? Com els espais d'oci i els espais d'oci LGBTI crec que especialment estan cada vegada més espanyolitzats i també amb aquesta mirada ja posada de cara al turisme o als expats, no? I per tant ja no només espanyolitzats sinó també directament en anglès. Per exemple, per posar un exemple personal, el dia de la visibilitat lèsbica, el 26 d'abril, vaig acabar, perquè estava l'aniversari d'una amiga, a un acte que convocava un col·lectiu LGBTI de la ciutat amb suport de l'Ajuntament de Barcelona. I l'acte va ser absolutament en castellà, era un acte festiu on hi havia monòlegs, hi havia bingo musical, hi havia música. Preguntant, a més, els monòlegs em van dir que normalment la monologuista els fa en català, és a dir, que hi havia hagut una voluntat, no és que la monologuista acostumés a fer-ho en castellà, sinó que hi va haver explícitament la voluntat de fer l'acte en castellà i la veritat és que estaves allà i podies estar, era com si estiguessis a Madrid o a Berlín, vull dir, una cosa completament despersonalitzada, no? Que al final doncs, és el que ens està quedant amb la ciutat de Barcelona
amb el model econòmic capitalista i enfocat de cara al turisme, que s'està perpetuant i agreujant cada vegada més, i que té una vinculació directa amb la llengua. Per això tot el que han comentat les companyes, no? I el company del sindicat de llogateres també té a veure amb la llengua, en com en una ciutat cada vegada més desigual i amb més dificultats per poder regar, per poder trobar un habitatge, participar de les associacions, establir vincles amb les veïnes, etc. Això dificulta, evidentment, doncs, aquesta vida, no? en català i aquest aprenentatge del català també de les persones nouvingudes, que si no poden arrelar a la ciutat amb unes feines dignes, amb un habitatge digne, doncs evidentment tindran més dificultats en el sentit de poder aprendre català, i suposo que després, doncs, quan parlem de propostes també podem entrar en aquesta qüestió. Gràcies, Núria. Última pregunta d'aquest primer bloc és pel Xema, del Sindicat de Llogateres. No? També patim una emergència habitacional. La dificultat en l'accés a l'habitatge és una de les principals problemàtiques que patim al conjunt de la classe treballadora. I en el col·lectiu de dissidències sexuals i de gènere concretament, doncs, tenim un 20% menys d'ingressos, amb el que això significa respecte a l'habitatge. Patim també desnonaments silenciosos per LGBTIQ-fòbia. Un terç del col·lectiu ha patit sensellarisme o situacions d'habitatge inadequat o insegur. Com descriviu aquesta situació des del Sindicat de Llogateres? Hi ha una lluita de classes entre rendistes i treballadores? Clar, el que s'està parlant molt últimament als mitjans, no? Es parla d'una crisi de l'habitatge o del drama de l'habitatge, però el que estem realment és un conflicte, no? Estem en un conflicte d'interessos en què hi ha una gran majoria, que és doncs, la classe treballadora, classe popular, que vol accedir a un habitatge i que no pot per uns preus desorbitats i perquè estem competint contra un mercat internacional, versus una minoria rendista, no? Que és qui més té, que està extraient rendes precisament de totes les classes que en tenen menys, no? I és un sistema extractiu. I que ens estem trobant últimament que en els últims 10 anys hi ha hagut una pujada bestial del preu del lloguer d'un 70%, mentre que els sous s'han estancat i per tant clarament, no, aquest creixement espectacular dels preus de lloguer fa que sigui gairebé impossible per les persones d'aquí la ciutat o de Catalunya doncs, poder accedir a un habitatge. I no només això, sinó que ja més enllà del lloguer ens estem trobant que el 60% de les compres que s'estan fent d'habitatge s'estan fent al comptat, és a dir, que no és amb una hipoteca. Però és que a part, si ens fixem ara últimament en les hipoteques, ha sortit també un estudi o notícia que publicava que la majoria d'hipoteques ja s'estan fent per segones, terceres residències, no? Que una hipoteca per la primera residència, en el cas de joves, està caient en picat. Ja no és només el tema del lloguer, sinó és l'habitatge en general i l'accés a l'habitatge tant per persones joves com per persones de totes les edats, en què cada cop s'està fent més difícil en aquest mercat internacional que s'ha tornat Barcelona, sobretot també doncs, veiem aquesta turistificació, aquesta benvinguda cap a col·lectius doncs, amb unes rendes molt més altes com poden ser els expats, que estan pressionant aquest mercat immobiliari fent que els preus es disparin i que no trobem i no ens puguem emancipar. De fet, tenir o no tenir habitatge s'ha convertit en el primer factor de desigualtat, per tant, és un factor que travessa a tota la població i a tota la classe treballadora i això, el fet que ens estem deixant més del 50% del sou per poder pagar el lloguer, no? Estem fent una transferència de rendes, no? del nostre guany, del nostre treball, estem transferint més de la meitat a una classe, uns rendistes que ja tenen més d'una casa, que poden tenir 10 o en els fons d'inversió centenars i milers, i encara doncs, hem de posar bona cara, no? O pretenen que posem bona cara perquè ens estan donant un lloc on viure quan en realitat estan fent negoci d'una necessitat bàsica i limitada com és l'habitatge. No només això, sinó que les regles del joc, ens trobem en les regles del joc que estan a favor dels rendistes, no? Perquè paga més impostos una persona treballadora amb la seva nòmina o no, quan anem a comprar, que no pas les rendes que generen del lloguer. Ens trobem amb una desprotecció brutal de jogaters que no sabem quan s'acaben els contractes, si ens renovaran o no, i si haurem de marxar de casa. I a part, doncs, quan s'han intentat fer normes pressionats, no, els polítics pel moviment de l'habitatge, com per exemple doncs, les normes aquí catalanes, què acaba passant? Que acaben sent tombades pel Tribunal Constitucional, no, com la llei de revaluació dels lloguers que es va aprovar aquí doncs, el 2020,
o després també mesures contra els desnonaments o per fer el lloguer social obligatori. Això després va al Tribunal Constitucional i fa la feina a les immobiliàries, a fons d'inversió i a rendistes. I d'altra banda, que quan s'aproven normes, per exemple estatal, com la Llei Vivienda, es fa amb forats o es fa una normativa laxa, no?, que permet que, per exemple, s'estigui, des de ja fa més d'un any, perquè s'està denunciant que molt del lloguer de llargues residències s'estigui anant cap al lloguer de temporada o al lloguer d'usos turístics o, no, per poder-se saltar aquesta regulació. Per tant, sí, ens trobem això, en un conflicte, en una lluita de classes entre classe treballadora i rendistes, i que no ens confonguem, perquè a vegades també es volen posar al mateix sac rendistes i una persona que té una casa en propietat. No estem parlant d'aquella persona, aquella família que té una casa per viure i que és propietari doncs perquè ha pogut acabar-la pagant, sinó estem parlant d'aquells que a través de les rendes, no, de lloguers ens estan desposseint a la resta i estan acumulant més habitatge. Gràcies, Xema. Queda clar, no? Al final, totes les problemàtiques que patim la classe treballadora al final tenen molt en comú o són molt properes i responen totes, no?, a aquest sistema capitalista patriarcal i colonial. Feta aquesta anàlisi, ara voldríem fer el segon bloc d'aquests tres que us havia dit que faria per parlar una mica més de les propostes, no? Quines propostes es fan des de les diverses lluites. I per canviar una mica l'ordre, comencem per la Núria, si et sembla bé. Aquest any ha estat marcat per la mobilització de Sant Jordi, no? Aquesta era una manifestació històrica que s'havia impulsat als anys 80 i que s'ha recuperat enguany de forma unitària i de forma àmplia i que va rebre el suport de lluites molt diverses. Llavors, quines són les reivindicacions que poseu sobre la taula i que vau voler traslladar amb aquesta manifestació? Jo crec que es podria resumir amb un seguit de mesures que puguin garantir el dret a viure plenament en català a la ciutat de Barcelona i el dret a poder-lo aprendre sense discriminacions. Llavors això es tradueix en diverses exigències a l'Ajuntament de Barcelona, però que es podrien fer extensibles a altres ciutats del territori dels Països Catalans, evidentment, però sí que ens vam centrar en la ciutat de Barcelona perquè ho vivim de molt a prop, no? I al final doncs, és el que ens va moure a organitzar aquesta manifestació i bàsicament doncs, tindríem qüestions que tenen a veure doncs, amb poder fer útil el català a la ciutat de Barcelona. Ara mateix es pot viure a la ciutat i treballar sense conèixer ni fins i tot sense entendre el català, com fan moltes persones, molts expats o els turistes que no saben ni que aquí es parla català. Per tant, que tot allò, no, que es faci des de l'administració sigui sempre en català, això ara mateix no s'està garantint, i també en aquests actes finançats, no, diguéssim, per l'administració en els quals dona suport, i aquí entrarien doncs, també molts actes i molts esdeveniments del col·lectiu LGBTI, no, que no estan en aquesta llengua. Llavors trobaríem també el fet, no, de requerir el català a tot el personal que treballa a l'Ajuntament o que està en aquest tipus de feines, no? I al final de poder garantir una atenció en català de cara al públic. Per tant, doncs, és des de l'administració poder fer útil el català, però a la vegada, evidentment, garantir-ne el seu aprenentatge, ampliar l'oferta de cursos de català i no només això, sinó també fer que sigui més accessible. L'ideal, en realitat, seria que des del lloc de feina es pogués ensenyar el català en horari laboral per tal de no discriminar per un tema de temps, per un tema de precarietat, a persones nouvingudes perquè puguin aprendre el català amb totes les garanties i pugui ser útil per a elles, no? Perquè moltes vegades també es troben que estan aprenent català però ningú els hi parla català, llavors, clar, realment no li veuen molt de sentit, no?, en utilitzar aquesta llengua. Per tant, és reivindicar de nou, no?, el català com a llengua d'acollida, com a llengua que es permetrà arrelar, com a llengua que es permetrà formar part de la ciutat i relacionar-se amb les veïnes, tenir xarxa, arrelar, etc. I per això doncs, les administracions han de posar moltes més garanties. Per altra banda, doncs, també hi ha un punt, diguéssim, de consciència individual i col·lectiva a nivell lingüístic. Hem de ser molt més conscients de l'emergència lingüística i mantenir el català arreu en totes les situacions. Això sempre, com a acte individual, doncs, és veritat que és complicat, no?, i que et posen tessitures que poden ser incòmodes. Doncs,
el mateix que ens passa amb moltes altres lluites, no? Que hem de ser algunes les que tirem endavant i també denunciem aquestes discriminacions lingüístiques que podem patir, que parlem català tot i la incomoditat que això pot suposar. Si no ho fem d'aquesta manera, el català anirà retrocedint. Vull dir que sempre hem de ser les més militants, les primeres en creure'ns-ho i realment fer-ho en tots els contextos, que malauradament doncs encara no és així. A banda d'això, també fomentar molt més tot el que és l'associacionisme i l'aprenentatge col·lectiu del català en el dia a dia. Per tant, això també passa per trencar amb l'individualisme de la ciutat de Barcelona, canviar el model econòmic de la ciutat de Barcelona, que promou que bàsicament ens dediquem a treballar i a més a treballar en el sector de l'hostaleria, de cara al turisme, etc. Tot això, evidentment, ens porta d'unes vides precàries on l'associacionisme tampoc té lloc i on, per tant, l'ús del català cada vegada va quedant més en aquest àmbit privat o familiar i no hi ha, diguéssim, tot un seguit d'elements que puguin motivar l'aprenentatge del català, també de cara a les joves, amb les xarxes socials, en els espais, diguéssim, de trobada, amb el consum audiovisual. Per tant, és assenyalar l'administració, però és també generar aquesta consciència col·lectiva i sobretot lligar-ho a una necessitat de canvi de model econòmic de la ciutat de Barcelona i del país, que no estigui enfocada o venuda directament al turisme, als grans capitals, als expats, que directament absorbeixen tot el bo que té la ciutat, però arraconen la pròpia identitat catalana i les persones, diguéssim, catalanoparlants o que volen aprendre el català a la ciutat de Barcelona. Per tant, mesures, diguéssim, des de l'administració per discriminar positivament el català, també aquest canvi de model econòmic i, evidentment, sempre des d'una perspectiva antiracista on no tinguin lloc els discursos xenòfobs que exclouen a moltíssimes persones que podrien formar part d'aquesta catalanitat, d'aquest ús quotidià del català, si poséssim recursos i voluntat perquè fos així. Gràcies, Núria. Parlava de mobilitzacions àmplies, unitàries, massives, i en aquest mateix sentit també, Xema, hem vist aquest curs manifestacions en l'àmbit de l'habitatge molt importants, la del 23N, la del 6 d'abril. Hem vist també com el moviment s'ha enfortit, com ha nascut la Confederació Sindical d'Habitatge de Catalunya, com el Sindicat de Llogateres també creixen en afiliació. I davant d'aquest context, que ens diuen això, en l'LGBTI que està tot aconseguit, que ens diuen que semblaria que estem de bajona, demostreu des de certs fronts al contrari i quina és la solució per això? Què és el que proposeu? Sí, de fet, quan es posen els problemes sobre la taula, els problemes reals i no aquests discursos d'odi, realment la percepció de la població, ara el primer problema de la ciutat, de la ciutadania d'aquí a Barcelona, és l'habitatge, quan parlem dels problemes materials de la gent i assenyalem realment quins són els culpables, en comptes d'anar a culpar el del costat, la ciutadania pren consciència. I en aquest sentit, aquí mateix a la plaça Universitat, el 23 de novembre, van sortir més de 150.000 persones al carrer per dir que prou, que baixem els lloguers i que acabem amb el negoci de l'habitatge. Després també es va repetir el 5 d'abril arreu de l'Estat, als Països Catalans, a diferents ciutats, i després també estem veient com està creixent moltíssim les afiliacions al Sindicat de Llogateres, que cada divendres aquí a Barcelona, però també arreu de Catalunya, de diferents ciutats, van venir més gent i s'apropa a les assemblees. Llavors, amb quins objectius vam sortir a manifestar-nos el 23N i el 5K, i sí que és el que seguim reivindicant? Doncs, clar, s'ha aprovat un topall dels lloguers, però s'ha aprovat un topall dels lloguers després de 10 anys en què han crescut més d'un 70%. Per tant, si tenim que el lloguer a Barcelona de mitjana està als 1.200 euros, ara mateix no podrà créixer més, però difícilment pot baixar gaire més. Per tant, el que realment necessitem és no deixar-nos la meitat del sou en el lloguer i, per tant, abaixar-nos un 50%. Sembla una bogeria, però és que realment el que és una bogeria és deixar-nos més de la meitat del sou per poder viure, que és una necessitat bàsica, poder viure i tenir un sostre. També prohibir les compres especulatives, com hem dit abans, ens trobem que són l'acumulació dels pisos, que el 50% de les compres aquí a la ciutat de Barcelona són de fons o propietats que ja tenen 8 pisos en propietat. Per tant, s'està fent una acumulació no per fer un ús social de la vivenda, no per fer un ús veritable de l'habitatge, sinó s'està fent un ús
especulatiu, com hem vist en comptes d'edificis sencers va ser molt emblemàtic la Casa Orsola, però ara també tenim els blocs de Bàndol que volen convertir en co-living, el bloc de Sant Agustí o d'altres i d'altres blocs que estan sorgint arreu de la ciutat, però no només aquí a Barcelona, sinó arreu del territori, que l'única voluntat del comprador és fer fora les persones que hi viuen, els llogaters que hi viuen, perquè no són prou rentables, i fer lloguer de temporada, lloguer turístic o lloguer d'habitacions. I per això cal recuperar el parc d'habitatge. Ens parlen molt de l'oferta i la demanda, que això és el problema, que n'hi ha prou oferta, i és una mentida. El que passa és que està segrestada. Tenim més de 7.000 pisos turístics a la ciutat. El lloguer de temporada ha crescut un 62%, ja suposen un 40% dels contractes signats a l'últim any. Per tant, hem de recuperar tots aquests pisos, tots aquests habitatges que s'estan fent servir per un ús no residencial, no de persones que venen aquí, que es volen anar a la ciutat o que volen seguir vivint al seu barri. Per tant, recuperar tot aquest parc d'habitatge i posar-lo disponible. I, per altra banda, aconseguir contractes indefinits. És a dir, ara tenim contractes de 5 anys, de 7 anys, podem lluitar unes pròrrogues, però igualment, quan veiem que se'ns acaba el contracte no sabrem si rebrem un burofax que ens diran que hem de marxar, que no ens renoven, i ho poden fer perquè la llei així ho diu. Tu pots haver pagat cada mes les teves mensualitats, però que al final del contracte et podran fer fora, sense motiu i sense cap mena de justificació. Doncs el que proposem és que es retornin els contractes indefinits com hi havia abans, que si realment no hi ha una causa justificada no puguin fer-te fora de casa. I per últim, i no menys important, també el parc d'habitatge de promocions públiques, l'HPO, d'habitatge protegit, que hem vist com en els últims 10 anys s'ha construït i s'han fet promocions, per exemple, amb la Caixa, però que al cap de 10 anys aquestes promocions deixen de ser públiques i passen a ser privades i per tant es pot especular l'habitatge. De fet, faré una falca aquí, aprofitaré, però tenim més de 68 famílies en vaga que estan des de fa 3 mesos contra la Caixa perquè estan reclamant el que és el dret a l'habitatge públic per tothom, perquè aquests pisos no passin en mans privades i per tant també ja els companys de la Paradeta us podran explicar com podeu contribuir a la Caixa de Resistència, perquè 68 famílies en vaga i en una situació que s'estan retenint els diners, també fa falta després tenir una Caixa de Resistència en el cas que es donin processos judicials. I aquestes serien una mica les propostes que des del sindicat i des del moviment per l'habitatge i ara amb la creació de la COSAC, que amb més de 30 col·lectius del moviment de l'habitatge d'arreu de Catalunya s'han confederat, es vol lluitar per això, per treure l'habitatge del mercat i que deixi de ser un actiu especulatiu. Gràcies, Xema. Em demanaven per qui les compis si les entes bé, perquè no tenim pinganillo, si ens podem acostar una miqueta al micro, perquè sembla que... No sé si se sent bé des d'allà, però intentem... Fem l'esforç. Ara que parlaves, has començat parlant dels problemes reals de la gent i això m'ha fet venir al cap, Olga, l'ampliació de l'aeroport. Parlem dels problemes reals. Justament, és un tema que ha marcat l'agenda política tots aquests anys, que fins i tot va fer caure un govern, un avançament electoral, i ara se'n tornem. Aquestes darreres setmanes s'ha tornat a posar sobre la taula i demà feu una concentració precisament per aquest tema. Què és el que demana amb aquesta concentració? Efectivament, demà aprofito ara per fer spam, Demà fem una concentració a la plaça Sant Jaume a 11:45, us esperem a totes i a totis. I aviam, aquesta ampliació, aquesta proposta d'ampliació, a mi m'agrada parlar sempre amb un condicional perquè no es farà, però l'hem d'aturar entre totes. La del 2021, l'ocurrència del 2021 com a ampliació de l'aeroport ja la vam aturar amb una gran manifestació i aquesta l'aturarem també. El que passa que demà és una de les primeres concentracions de moltes que en vindran. Això és una lluita a llarg termini, perquè sempre, com us deia, el PSC sempre ens ve amb la mateixa cantarella. A veure, ara lluitem en contra de l'ampliació de l'aeroport, però el que hauríem de fer és intentar decréixer, com us deia abans, decréixer l'aviació, i amb això no vull culpabilitzar ara que venen vacances si algú agafa un avió, ni molt menys, però no, aquesta ampliació no és necessària. Penseu que és una de les infraestructures que més CO2 emet, per tant no podem anar per aquí. Penseu que aquesta proposta actualment
no només toca, a més, el territori de la Ricarda, que està protegit, sinó que ara també tocarà un altre, que és el del Remolà, d'acord? Per tant, això igualment que no us venguin la moto de que hi haurà compensacions, perquè les compensacions de l'anterior ampliació de fa 20 anys encara les estem esperant, no ens les han donat. I a més, la proposta que fan és una proposta de treure terreny agrícola i transformar i posar una bassa. Aviam, els ecosistemes no són tan fàcils de transportar d'un lloc a l'altre. Això és una bogeria, això no té cap ni peus. D'altra banda, com us deia, hi ha raons que no volem destrossar la pagesia, necessitem sobirania alimentària, per tant necessitem justament potenciar l'agricultura, no volem més turistes, i aquesta ampliació faria augmentar un 33% els turistes, és que no hi cabem, ja ho sabem tots, i que no ens venguin la moto també amb els vols intercontinentals, perquè no és cert. Ja està estudiat que aquesta ampliació faria no arribaria a l'1% d'augment de vols intercontinentals. Per tant, això que ens volen fer menjant patates no s'aguanta per enlloc. Per tant, bé, us esperem a totes, perquè això és una lluita, com us deia, de fons, de llarg termini. Com deies tu abans, això va fer estar ara en l'agenda política, però també, per exemple, va fer caure l'anterior govern de la Generalitat, no? Es va fer caure a través d'una lluita, que és el Hard Rock, i amb la qual també ens vam agermanar, és una lluita, diguéssim, amiga per nosaltres. De fet, vam organitzar una manifestació conjuntament amb la plataforma Aturem Hard Rock el 2023 i amb la plataforma contra el quart cinturó. És a dir, són tota una sèrie d'infraestructures que l'únic que pensen és, bàsicament, trinxar-nos el territori i augmentar, diguéssim, la pressió cap a les persones i cap al territori, augmentar les emissions de CO2 i no ho podem permetre, Per tant, demà us esperem, torno a repetir a totes, serà una concentració participativa i tot i la calor penseu que tindrem barrets per la calor i samarretes, així que us animem a totes a venir demà a 11:15, a les 11:30, a la plaça Sant Jaume, a picar a la porta de la Generalitat. Gràcies, Olga. I per tancar aquest segon bloc, Patri, Tombem Aliança Catalana és un grup de suport d'un seguit d'encausades per plantar cara al feixisme. En aquesta darrera etapa s'ha intensificat aquesta organització antifeixista, plantejar aquesta necessitat de desmentir tots els discursos d'odi, de no deixar-los cap espai. Per què és important fer això que vau fer? Per què és important plantar cara, sigui a Aliança Catalana, sigui a Vox, sigui a d'altres, i de quines eines disposem i quines fórmules tenim? En primer lloc, com que pensem que és important tenir en compte que tot i que ara s'estan normalitzant els discursos d'odi, aquests discursos d'extrema dreta, hem de tenir en compte que moltes de les polítiques que ja es venien fent, tot i que es disfressessin amb una màscara progressista, ja són dignes de l'extrema dreta, com són, per exemple, els centres d'internament per a estrangers, o la política que hi ha a les fronteres, o la impunitat que ha tingut els grups d'ultres, els grups d'extrema dreta, duent a terme fins i tot assassinats de forma impune. Llavors veiem que d'alguna manera aquestes polítiques ja s'estaven donant, però sí que hi ha un context de normalització d'aquestes idees dretanes, d'aquests discursos d'odi, que acaba expandint-se molt més enllà del que ho havia fet en altres moments, i que veiem que fins i tot afecta a gent molt propera, a gent amb qui compartim espai a la feina, de la nostra família, gent que es considera d'esquerres o gent que fins i tot es considera antifeixista, com que hi ha aquesta onada reaccionària que s'emporta o arrossega molt més enllà del que havia fet fins ara. Llavors, davant d'això, d'aquesta normalització, nosaltres plantegem que podem tombar Aliança Catalana i podem tombar a l'extrema dreta i que no ens ha de fer-nos petites, sinó que aquest context precisament el que ens ha de fer és cridar a tothom
a prendre partit i a prendre un rol en la lluita antifeixista, no? I de quines formes ho podem fer? Nosaltres pensem que tota forma és vàlida i tota forma és necessària i que tothom ha de tenir el seu rol en la lluita antifeixista, ja sigui a través de l'acció directa, confrontant determinats grups d'extrema dreta, o ja sigui tallant d'arrel qualsevol idea d'aquests discursos d'odi que es produeixin en grups de WhatsApp, en els nostres entorns, en els amics, on sigui, tallar-los d'arrel, ja sigui a través de la cultura, ja sigui a través de qualsevol forma, no? De l'educació. Allà on sigui, tothom hem de pensar què podem nosaltres aportar per tombar l'extrema dreta i per tombar l'Aliança Catalana, no? Perquè una part d'aquesta normalització, d'aquests discursos d'odi, pensem que també té a veure amb aquests partits, no? Com Vox o Aliança Catalana, que un cop entren a unes institucions que estan legitimades, que la gent reconeix com a vàlides, com a lloc on fer la política seriosa, un cop hi entren allà, se'ls valida com una opció política vàlida i respectable. I nosaltres pensem que hem de trencar amb aquest discurs que tergiversa el que és la llibertat d'expressió i combatre precisament això des de qualsevol espai. En el nostre cas ho vam fer contra Aliança Catalana, però com diem també ho haguéssim fet contra Vox o qualsevol altre partit d'aquest tipus, no? I precisament vivim en un país que per sort o per desgràcia, però sabem d'antifeixisme i sabem de plantar cara a l'extrema dreta, i ha estat precisament en els moments més durs quan hem tret tota la imaginació possible i quan la gent se les havia d'empescar per ajudar algú que havien assenyalat de ser una roja i li havien tret tot i l'havien deixat en la més absoluta pobresa i se les empescaven per ajudar-la. Quan volies organitzar-te i vivíem en una dictadura i la gent ho havia de fer en clandestinitat i tot així trobava la manera, o quan es volia fer cultura catalana i estava prohibit i es buscaven les formes també de fer-ho que poguessin sortejar tota aquesta repressió, no? Llavors nosaltres plantegem que tothom pot plantar cara a l'extrema dreta, que tothom ho ha de fer, que l'únic que no és acceptable és no fer res, i més enllà d'això, no? Que qualsevol cosa és necessària, és benvinguda, ja sigui amb totes les formes que tinguem a l'abast i totes les formes disponibles, perquè pensem que si ho fem, i especialment amb Aliança Catalana, realment els podem derrotar, però alhora no ens podem adormir, que ho hem de fer ara i el moment és important, no? Gràcies, Patri. I ja per acabar, tercer bloc, i us farem la mateixa pregunta a tots quatre, no? Com deia al principi, sempre hem defensat aquesta idea d'unir els colors de les lluites, de defensar, fer front comú, no? Per la millora de les condicions materials de tota la classe treballadora, una classe treballadora que és àmplia, que és diversa i que ens ha d'incloure a totis. I la pregunta que us volíem fer, per tancar ja de manera breu, és per què són importants aquestes aliances? Com s'uneix la lluita per l'alliberament sexual i de gènere amb la lluita per la llengua, amb la lluita ecologista, amb la lluita antifeixista o amb la lluita per l'habitatge? No sé qui vol començar, i si no, Olga, tu mateixa. Bé, jo crec que una de les coses comunes que tenen totes aquestes lluites és la mercantilització de la lluita pròpiament, no? Com seria el Pride o com serien les grans infraestructures de les que, els macroesdeveniments com aquest o això, les grans infraestructures que hem dit com l'ampliació de l'aeroport o la Fórmula 1 o el Hard Rock, bé, totes aquestes que hem estat parlant, no? Per tant, en realitat és intentar tombar una mica l'actual sistema econòmic i intentar, diguéssim, fer una lluita col·lectiva de base i anar teixint xarxa. És bàsic perquè al final són nexes comuns, no? El capitalisme és un sistema molt ferotge, no? I molt aniquilador, no? de l'ànima de les persones, i penso que en aquest aspecte podem trobar moltes coses comunes, no? Nosaltres, per exemple, un exemple d'aliances va ser la unió que va fer Zeroport amb el Centre de l'AS i la coalició Prou Complicitat amb Israel durant la protesta contra l'Aviation Week, una fira que es va celebrar a Barcelona a l'octubre passat
i que una de les coses que feia era promoure l'aviació com a mitjà de transport contaminant, però també denunciàvem la presència d'empreses fabricants d'armes que s'estan lucrant amb l'actual genocidi contra Gaza. Vull dir que, evidentment, aquest teixir de lluites comunes és en molts aspectes, en molts, i hem de continuar-hi, vull dir, hem de fer-hi front entre totes. Gràcies, Olga. Patri, tu mateixa? Vale, doncs, per què ens hem d'ajuntar, no? Per què aquestes aliances? Doncs per dos motius principalment, no? Pensem que d'una banda per un motiu pràctic, perquè és que volem guanyar, o sigui, no hem vingut només a defensar-nos, sinó que volem guanyar, i per guanyar no ho podem fer únicament des d'una lluita concreta, igual que no ho podem fer únicament des de la ciutat de Barcelona o des de qualsevol altra ciutat, poble o barri, no? Llavors, en aquest sentit, les aliances que fem, com l'exemple de la Confederació d'Habitatge, com és Feministes Anticapitalistes als Països Catalans, com és Revoltes de la Terra, doncs totes aquestes aliances ens donen una força, una capacitat de lluita que ens permet imaginar-nos que sí, efectivament, podem guanyar, no? I una segona qüestió és per poder explicar quin és el projecte que nosaltres defensem, no? Nosaltres, quan lluitem per la llibertat, per l'alliberament, per la igualtat, no ho fem únicament per nosaltres mateixes, sinó que ho fem pel conjunt de la classe treballadora, i així que la lluita per l'habitatge, la lluita antiracista, la lluita per la llengua ens acosta també a la llibertat col·lectiva de totes, no? Llavors, més enllà de que si jo estic en una lluita concreta, una altra companya està en una altra, és igual perquè no podem estar en totes les lluites, però totes ens acaben interpel·lant en tant que ens apropen a aquest món que imaginem i pel qual lluitem, i aquest món que sens dubte més d'hora o més tard també aconseguirem, no? Llavors, en aquest sentit, doncs, totes les aliances que puguem fer reforcen també un projecte d'alliberament per totes, i que, doncs, per posar l'allò en el nostre cas, no? Que és completament contrari al feixisme, que és precisament més explotació, més discriminació, més desigualtat, més jerarquies i més odi, i llavors plantejar un projecte contrari, no? I aquí una lluita d'alliberament sexual i de gènere serà antifeixista si entén que hi ha conflictes en els quals també s'ha de posicionar, perquè més enllà de qui som, la qüestió és què fem, no? Davant del genocidi a Palestina, nosaltres de quin costat de la trinxera estem, no? O davant de la transfòbia, nosaltres de quin costat de la trinxera estem? Davant d'un piquet d'unes treballadores, nosaltres de quin costat de la trinxera estem, no? I tot això, al final, és el que dibuixa el nostre projecte, que és un projecte, sens dubte, en el qual o som lliures totes o no serem capaces de ser lliure ningú, no? Gràcies. Xema, com ho veus tu? No, està molt bé la pregunta, perquè si sortim una miqueta, no? Cadascú de la seva casella, que no sé si com venimos a hablar de nuestro libro cadascú. No, jo crec que al final, parlant primer, no, la lluita d'habitatge i la lluita per l'alliberament de gènere i sexual, no, com apuntaves a l'inici, les dades, no, que diuen com 30%, no, un terç de la població o el col·lectiu LGTBI ha patit sensellarisme o habitatge inadequat, no? Doncs això totalment intersecciona amb la lluita per l'habitatge, o també que les persones trans, no, són les que més pateixen discriminació tant en l'àmbit laboral com barreres econòmiques i rebuig familiar, no? I per tant l'accés a l'habitatge es pot veure complicat tant per una qüestió econòmica com per també pràctiques discriminatòries, i per tant estem una mica, no, per aquesta lluita per llibertat, per tenir la llibertat de decidir qui som i també on volem viure, no? I on volem construir les nostres vides, on volem teixir les nostres xarxes de suport, els nostres vincles, i això doncs passa per tenir una estabilitat residencial, poder arrelar-nos, poder viure en un lloc i que saber que no ens faran fora del nostre entorn i que ens quedarem penjades, no? Sobretot les persones del col·lectiu LGTBI, que també aquesta, no sé si diàspora o aquest exili, no? De molta gent del col·lectiu que hem de marxar o que marxem de casa perquè potser no estem bé, i doncs molts marxem a les ciutats, tot i que cada cop potser s'està revertint perquè s'està fent molt bona feina des dels col·lectius LGTBI, des del món, no? Des del món urbà, diguéssim, però bueno, no? Tota aquesta pressió que també ens porta a necessitar un lloc on viure, i com aquesta dissidència és expulsada i marginalitzada, no? Sobretot en processos de gentrificació que canvien els perfils de veïns i veïnes del barri,
i com aquests també a vegades s'utilitzen, no, aquests fons d'inversió, aquestes empreses de co-living o de lloguer de temporada o de, no, que utilitzen el pinkwashing o el greenwashing per tal de som una empresa oberta, tots els col·lectius estan benvinguts, la nostra eficiència energètica, no? Però el que no estan explicant és que precisament estan fent fora la població local, la població més precària, i que en aquest cas doncs, el col·lectiu LGTBI doncs, que està doblement castigat també per les pràctiques immobiliàries, tant pel racisme que ens podem trobar o per discriminacions LGTBI-fòbiques. Llavors, crec que el que ens uneix al final, com el que estava dient ella, és aquesta voluntat de lluitar per unes vides plenes, unes vides dignes per tothom, i això passa per la unió de les diferents lluites, entendre doncs, que s'ha de treballar des d'aquesta interseccionalitat, des d'aquesta transversalitat, des del suport mutu i donar-nos no? I treballar per canviar les coses. I un últim apunt, també des del sindicat de llogateres, és un espai en què el català és llengua d'acollida, no? Que vinguis d'on vinguis, siguis de la nacionalitat que siguis, portis el temps que aquí, les assemblees són en català, la majoria de gent hi parla en català. Si no s'entén, doncs, evidentment es fan esforços perquè es pugui entendre, però diguéssim que l'ús habitual és el català i per tant també defensem que la gent pugui quedar-se a casa seva perquè es pugui arrelar, pugui fer vincles amb les seves associacions al barri, pugui conèixer la llengua i per tant es pugui fer aquest casa seva. Gràcies, Xema. Núria? Doncs sí, en la mateixa línia, al final totes les lluites estan presents quan lluitem en una qüestió, per tant tancar-nos en parcel·les no té cap mena de sentit. Que el català sigui llengua vehicular de totes aquestes lluites doncs, li dona vida i li dona aquesta perspectiva necessària d'assenyalar el model econòmic. Si una lluita per la llengua o per la supervivència de la nació que no assenyali el model econòmic no té cap mena de sentit, és completament contradictòria i amb això és important que s'assenyali també a aquells partits com Aliança, no? Que es pengen la bandera o la defensa de la llengua al capdavant, però que al final quan els toca votar en qüestions que tenen a veure amb els interessos turístics o dels grans capitals, es posen al seu costat. Per tant, realment, supervivència de què? Vull dir, és una excusa al final per poder implementar doncs, el seu programa racista, però la supervivència del català només és una excusa, no? És com un clickbait. Per tant, jo crec que aquest teixir aliances també ens ajuda a veure doncs, aquells impostors, no? Que al final també hi ha a les lluites, com podria ser el cas d'Aliança, en el que és la defensa de la nació catalana, però com també podria ser, no, malauradament, en el col·lectiu LGBTI, sobretot quan no està fet des de la dissidència, des del grup popular, com també hi podem trobar expressions d'espanyolisme o que marginen el català o aquesta idea de que interseccionalitat amb tots els col·lectius, menys amb la qüestió lingüística i nacional, que malauradament doncs, ens hi hem hagut de trobar moltes vegades. Per això també les aliances fetes des de la base i des del grup popular ens permeten assenyalar quan es donen aquestes contradiccions. No té cap sentit demanar un orgull per la nostra identitat sexual i de gènere i no poder sentir-nos orgulloses de la nostra nació, d'una nació que fa 300 anys que resisteix contra el domini espanyolista que ens vol esborrar del mapa, però també un orgull de classe i un orgull, diguéssim, de totes aquestes lluites vinculades, que és el que finalment ens farà guanyar. I per acabar també una qüestió que crec que és important i que lliga molt la qüestió LGBTI amb la qüestió del català i que crec que mostra al final aquesta retroalimentació de les lluites és el panorama cultural i musical com està sorgint ara, de nou, aquesta música en català i LGBTI, com de Fades, com també Jessica Pulla, tota aquesta escena travesti, de cabaret, etc., que crec que té molt de potencial i que s'ha de reivindicar. Des de Sant Jordi per la Llengua ens va agradar molt acabar la manifestació amb Svetlana i amb Sergi Capulla, precisament per mostrar com la llengua, que és la nostra manera en com ens expressem i en com ens relacionem, també ha de ser, evidentment, per relacionar-nos des de la nostra identitat sexual i de gènere i des de l'absoluta llibertat. Doncs... moltes gràcies a tots per ser-hi i per estar al costat de la trinxera que deia la Patri, precisament perquè el 28 de juny també creiem que és un mes dels espais on es demostra d'una manera molt clara aquest conflicte de classe, on tenim un Pride, com comentàvem, orientat al turisme, tan orientat al turisme que ni el fan avui ni demà, sinó que canvien les dates perquè vinguin més guiris, un Pride pensat en castellà i cada cop més en anglès i que arracona
molt clarament al català, un Pride que ha tingut de sponsors Airbnb, que són les que gentrifiquen els nostres barris per fer un exercici de pinkwashing, o fons d'inversió desnonadors, o un Pride també que davant de les agressions compra els marcs racistes, punitivistes i securitaristes de l'extrema dreta, i que el que ens demanen és més codi penal i més policia, quan el que necessitem és més comunitat i més organització. El que necessitem és més lluites com les que tenim avui aquí. Per tant, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-nos. Recordeu demà, Sí? Vale. Ara, mentre pugen les companyes que han de parlar, disculpar-me perquè no ens hem presentat abans. Aquest esdeveniment, que és un esdeveniment popular, l'organitzen 5 organitzacions: l'Associació Catalana de Sexuals, Atzagaia, Disturbi Col·lectiu, la Cria LGBTI i Poder Popular Trans. Volíem fer també un agraïment especial a les entitats, a les organitzacions que figuren com a col·laboradores, Arran i el Sindicat d'Estudiants dels Països Catalans, que també aporten amb la seva militància que aquest esdeveniment surti endavant. I per mostrar també aquesta representació, ara pujaran a l'escenari la Naia de l'Associació Catalana de Sexuals i la Itzea i la Judit de Disturbi Col·lectiu.